Capítol 1. Anomalia. Si agaféssim tota la història de la humanitat fins a aquest precís instant i la comprimíssim en les 24 hores d'un sol dia, hauríem descobert l'agricultura a les 11 de la nit. A les 11:56 s'inauguraria el primer Consell de Cent, aquí. De la revolució industrial en faria tan sols un minut, ja que hauria començat a les 23:59. Internet els últims 10 segons. El nostre mode de vida és una improbable anomalia històrica. Capítol 2. Paràsits. Sabeu aquella picada de mosquit al dit petit del peu o aquell atac de formigues a la cuina del càmping que et fan desitjar la desaparició de tots els insectes? Us ha passat mai? Sí? A mi sí. En un món sense insectes, però, les persones duraríem només uns mesos abans d'extingir-nos del tot. Els insectes són qui multiplica la vida pol·linitzant les plantes, així com una incansable i omnipresent brigada de compostatge. A banda, els insectes són menjar pels ocells. El 40% de les espècies d'aus està caient en picat cap a la pèrdua. Els peixos han existit durant 480 milions d'anys, molt abans que nosaltres. I malgrat això, en els darrers 45 anys hem escapçat la vida marina a la meitat. La humanitat estem empenyent el meteorit. I el meteorit s'anomena agricultura i ramaderia industrials. I mira, tant de bo, a canvi d'obtenir menjar perjudicial però rendible, estiguéssim perdent només bellesa o companyonia o diversitat o sentit quan s'extingeixen una o dues espècies. El problema és que quan vam començar a construir les nostres baralles de cartes per anar-hi apostant, vam oblidar que les cartes vestien un castell complex dins el qual existim sense comprendre'l. El nostre castell estava fet de cartes, fils invisibles unint cada espècie amb totes les altres. Cada carta que t'endús fa caure tantes altres cartes i anem a tota hòstia traient cartes. 3 espècies cada hora. La Covid, simplement un altre accident de cartes de cop precipitant-se. La meva generació s'està preguntant si val la pena tenir descendència. Les adolescents a qui faig classe em pregunten amb terror si arribaran a velles. N'aprendrem algun dia, mare, d'escoltar els teus ritmes o perdrem el teu xiu-xiueig sota el batec vertiginós de les nostres petites vides. Al final de la història humana, Hèrcules es descobreix mortal. És que no som déus. No som pas deesses. Mamíferes som, omnívores. No produïm el menjar. Les màquines no produeixen el menjar, és la terra qui ho fa. Això que hem segrestat i retorçat com si ens fos aliè era el nostre propi cordó umbilical. Encara vivim dins la mare, l'atmosfera, capes d'un úter, protegint-nos. A quin paràsit arrogant se li pot acudir que existeix separat de la víctima que el nodreix? Capítol 3. El mercat es regularà sol. Recepta per al màxim benefici. Ingredients de baix cost de l'agricultura i ramaderia industrials, caducitat ben llunyana per transportar a distàncies també llunyanes, additius que enganxen, fem-ho addictiu, va, evadir responsabilitat, impostos, qui sap, màrqueting agressiu. Gràcies. El nostre èxit és incontestable. Les vendes globals d'ultraprocessats han pujat un 43,7% en els darrers 13 anys. Veig un futur brillant d'infants insulinodependents, allà on abans, sobre un fons desertificat, allà on ara hi ha monocultius.
I mentrestant, 1 de cada 5 euros que gasta la sanitat pública a l'estat espanyol és per tractar malalties relacionades amb la dieta. M'ha post una patent que els contribuents estan encantats d'estar pagant el fruit de les nostres pràctiques empresarials. Capítol 4. Contes de fades. Els supermercats de la ciutat són eficientment proveïts diàriament gràcies a un exèrcit de fades màgiques. Sí, esclar, són unes petites fades que viuen entre les lleixes del súper i que del no-res creen amb una vareta màgica film Purexpan i a dintre un pollastre desplomat i talladet. Tarà! Contes de fades a la vora de la pantalla. La utilitat de tenir el camp, la ciutat d'esquena al camp, és que les fades no formen sindicats. A les fades no els cal seguretat social, perquè les fades no protesten mai. La ignorància només protegirà els qui perpetuen la injustícia. Devem tant al nostre camp. La ciutat comença a baixar els fums, i no parlo de cotxes ni de fàbriques, i créixer humil per deixar enrere contes de fades. Siguem prou grans per tenir històries de persones que dignament treballen. Capítol 5. Una carta demanant perdó. L'any passat, a un nano de 12 anys, així dalt, de la meva tutoria de primer d'ESO C, li vam fer escriure una carta demanant perdó a una companya de classe perquè era la tercera vegada que el nano al pati li robava l'esmorzar. El nano duia el seu propi esmorzar, però no li durava les 3 hores fins a la pausa de pati perquè se'l cruspia abans. Al passadís, la monitora del menjador on el nano està becat em diu que arrasa amb el pa. Convoco la mare. Ve molt puntual, una mica distant, fins que trec el tema del menjar. La senyora es desmunta davant meu, somicant amb vergonya immerescuda. Em confessa que els seus pocs ingressos alimenten el lloguer. Comparteix habitació amb el seu fill, adolescent, i al pis amb gent estranya. Una hora més tard, surto de la tutoria preguntant-me qui hauria de disculpar-se per carta amb qui. Capítol 6, i és l'últim, nodrint camí. Quan era petita, al pati de l'escola de l'Eixample, on vaig estudiar, creia que si tancava els ulls molt fort, les pilotes que xutaven els nois no podien fer-me mal. Però no era pas veritat. Reconec que fa mal mirar, llegir, entendre. Obrir els ulls a la ferida global i fer del dolor un coratge ancorat en la ciutat i en el camp. Perquè és capital ser també locals. Hem demostrat la valentia de mirar, cadascú que era a les nostres mans. Som avui aquí perquè ens hem plantat parant una inèrcia que ja ha fet massa mal. Barcelona vol ser fèrtil i sap que el camí és més fèrtil amb vosaltres, que no ens resignarem a un futur erm ni desigual. Hi ha justícia en l'esperança que ens uneix. Sabem cap a on caminarem, perquè és palès, avui aquí, que és plegades que hem nodrit camí. Gràcies.